la bolsa de casa i sobretot que sigui una bolsa de tela, que sigui algo material que ens pugui durar i que en un moment donat pugui ser fàcilment reciclable. Això és el que pretenen indirectament, per això ens castiguen i ens cobren les bolses. El que volen és que arribem a aquest punt. Després reutilitzar, que reutilitzem el material, que el reutilitzem diverses vegades. La bolsa que l'utilitzem moltes vegades, els envasos de vidre, afortunadament se fa de tota la vida i s'ha reutilitzat contínuament. Jo després, en la xerrada que tinc els xiquets, ells no ho han conegut. Si aquests també es treure la foto del carro i com s'ha arreglat, ells no són conscients. Ells tenen que ser conscients de lo que n'hi havia abans i de lo que n'hi ha ara, per a veure que anem avançant i que anem resolent problemes. Que per supost n'hi ha nous problemes i que a veure com se solventen, que més o menys anem solventant-nos en funció dels mitjos, però que la societat avança afortunadament i que s'anem resolent els problemes. Però que potser la solució que se planteja avui no és una solució novedosa. Jo vaig a plantejar-los a ell algo que hem conegut o que pense que hem conegut alguns, que era el vidre se reciclava abans. Tu compraves una botella de gaseosa, de limonat, de vidre, i anaves i tornaves el cas en l'envase i te tornaven diners. Això és el que se fa ara. El que tenim fora en els contenedors d'ahí fora, a l'Ajuntament del Cira li paguen per el paper i el cartó que s'arreplica ahí. Per els envasos també ens donen una subvenció. No cobreix els costos, però és una manera d'incentivar. Vosaltres direu, i aquests diners on van a parar? Van a parar a la caixa comú de l'Ajuntament. La caixa comú que és la que val per exemple, per a pagar la gestió del FEM, però també per a pagar els serveis socials, l'educació i tot això. Però sí que d'una manera o altra sí que és convenient que s'utilitzi el reciclatge part per l'interès mediambiental, que per a mi és el més important també econòmicament i amb un incentiu que val la pena. Que no cobreix els gastos, però té motiu. I després reciclar. El futur, volia parlar del futur al final, però ja vaig a parlar d'ell. El futur és que qualsevol objecte que isca al mercat tinga que ser reciclable, és a dir, que se pugui reutilitzar, que no acabi en un abocador. El que va acabar en l'abocador, el que acaba ja en l'abocador és algo que no se pot reciclar, no se pot reutilitzar. No podem tornar, ni les seues parts, ni ell en conjunt, se pot tornar a utilitzar per a fer un altre objecte, un altre producte. Aquest és el problema que tenim avui, per això són necessaris els abocadors o les incineradores. Avui no n'hi ha una altra solució. N'hi ha comunitats autònomes que han decidit no utilitzar incineradores, però clar, si no la incineradora té que anar a l'abocador. I n'hi ha comunitats autònomes que ni tenen abocadors ni tenen incineradores. Entonces, què fan?